Jo ara seguiria menjant patates, però bueno, ha arribat una cosa molt més important que les meves patates, que és... l'Alain Romero! Hola, què tal? Gal, has trencat ja la teva aposta. Oh! Acabes de cridar. Ai, però es pot cridar per la Nadine. Ai, gràcies, gràcies. Nadine, per mi, si no. Què tal, com estàs? M'ha agradat molt l'anell, és superbonic en persona. De promeses, superbonic. A veure, ensenya'l, Nadine. No puc ensenyar-lo avui perquè, mira, us explico. Ahir, justament, vaig anar per Barcelona i l'anell em ballava i se'm va caure al terra, d'acord? ¿Vale? I jo, a mi això em va donar un atac i vaig dir, mira, avui el deixo a casa i l'he de portar a arreglar. Perquè no vull que es perdi. Llavors, no te l'he pogut ensenyar a Berta, però tu sí el vas veure. Sí, però saps que la meva àvia el va perdre i em va haver de comprar un igual. Veus? Qui el va haver de comprar? La meva àvia un altre cop. L'àvia? I per què no l'àvia? A veure, el meu avi li va demanar matrimoni. La meva àvia, va perdre l'anell a un riu, que es diu Les 10 Fonts, i em va haver d'anar a comprar un altre igual. Bueno, no sé si era igual. El meu avi tampoc se n'entraria si era igual o no. Per tenir-lo, vamos, no? Per tenir-lo. I com és el teu, perdó, és que no l'he vist, daurat o plata? El meu és daurat i té en plan com un diamant. Bueno, té com un diamant, no és un diamant. És un diamant i és així, molt mono, molt cuqui i també en plan com finet, diguéssim. D'això i de com et va demanar matrimoni, ja en vas parlar aquí al Loft. Podeu recuperar la secció a YouTube o a 3Cat o al videopodcast de Spotify, però avui vens a parlar d'una cosa que també t'apassiona. Sí, la veritat que sí. És una... Mira, dos temes molt bons, he de dir. I n'he parlat força aquí al Loft, les vegades que he vingut, que és en plan com converteixes el teu hobby en el teu propi negoci. Clar. Ai, l'amo, L'estimo, perdoneu. Vosaltres, per exemple, quin hobby diríeu que teniu? A mi és que m'ha passat el mateix que tu. Sí? Gravar vídeos. Llavors, ara és la meva feina, també. Jo et diria que també, i si no, m'agrada molt l'art, pintar, dibuixar... Però tu fas en plan, és el teu hobby. O sigui, és el meu hobby, no guanyo ni un euro. Com per desconnectar, tu et fiques a pintar o vas a algun taller a fer-ho? No, jo a casa meva. A casa teva, autodidàcticament. Sí. Bueno, aquestes són les millors coses, quan totalment. Ho fas autodidacta, perquè jo, per exemple, obrir el meu negoci derivat del ball, ho he fet jo autodidàcticament amb la meva germana, ningú m'ha ensenyat, saps? Jo no he estudiat res per obrir això. Deu haver sigut difícil, doncs, o més difícil que si haguessis tingut experiència, no? Està sent encara ara molt clar. Difícil, perquè nosaltres, per exemple, portem 3 anys, aquest és la tercera temporada, no són ben bé 3 anys, diguéssim que són com 2 anys i mig, i és la tercera temporada doncs, que nosaltres comencem doncs, això, a portar la nostra companyia de dansa per Manresa, que jo soc de Manresa, ja ho sabeu, i està sent dur a nivell de que, clar, som dues. Clar. Saps? Nosaltres ens ho fem tot soles. I aquí és on està el punt d'inflexió de que a vegades el teu hobby, quan es converteix en la teva feina, que moltes vegades em diuen, ai, el teu hobby, clar, s'ha convertit en la teva feina, quina sort. Hi ha molta gent que no ho recomana. Sí. Quina sort, però fins a un nivell, perquè jo he arribat d'estar fins aquí dalt, saps? Clar, que el que abans gaudies i ho feies perquè ho gaudeixes, ara exacte. Potser et causa una pressió que... Exacte, clar, jo vaig començar a ser professora de ball als 16 anys. En tinc 28, fa més de 10 anys. Clar. Llavors, què passa? Que jo no sento el mateix per la dansa que el que sentia. A mi ha evolucionat, diguéssim. Però et segueix agradant, no? Em segueix apassionant i em segueix encantant i per això estic apostant per aquest negoci. Però és una cosa difícil quan, per exemple, no tens diners, no tens ningú suport econòmic darrere, clar. És una cosa que costa moltíssim. Tu, per exemple, quan veus algú en plan cobra algo, jo què sé, jo tinc un col·lega, bueno, tenia un col·lega que anava amb mi del rotllo, pues, que ha obert una clínica d'estètica, però és que això hi ha els papes darrere que han posat pasta. I això, o sigui, és molt més fàcil. És molt clar. Més fàcil, que no li trec valor perquè, hòstia, escurro i tot el que vulguis, però, hòstia, jo no he pogut, en plan, que els meus pares suport econòmic m'obrin una escola de dansa, ojalà, però no ha pogut ser així. I llavors com ho has fet? Mira, doncs, primer de tot va ser en plan estalviant, perquè la meva germana i jo treballàvem en una escola de dansa on no estàvem com còmodes, no ens agradava en plan el tracte que teníem cap a nosaltres, coses random que ara tampoc trauré, però que no us deixeu tampoc enganyar, sobretot, perquè quan som joves, la gent que lluita pels seus somnis els enganyen un munt. I s'aprofiten d'ells. Ai, mira, et dono l'oportunitat i et dono 4 duros. Perdona, no. Saps? I això amb el temps et vas donar en compte del rotllo. Hòstia, però si jo cobrava una merda sense contracte, saps el que et vull dir? I et passes allà anys fins que et dones compte quan ets gran que dius, hòstia, hauria d'haver fet abans independitzar-me jo sola amb el meu negoci i fer-ho i tirar-ho endavant, saps? I com funciona quan no tens diners? El banc et dona un préstec, o d'on treus els primers diners, la primera inversió, com la fas? La primera inversió, doncs tu el que demanes és o un préstec o algú que t'ajudi. Clar, en aquest cas, per exemple, nosaltres vam fer
un 50-50. Val. Jo tenia diners estalviats, la meva germana també, i vam demanar alguna cosa, però vam demanar com un crèdit simbòlic, que ja està pagat, per com iniciar i dir, vinga, anem a apostar per tot això. I llavors, al cap del temps d'aquestes tres temporades, nosaltres hem anat estalviant, doncs, perquè cada vegada anés creixent com l'empresa, diguéssim. I això de fer-ho amb la teva germana? Aquí està el tema. Vale, vale. Aquest és un tema que jo també volia. Perquè jo... crec que és fantàstic i alhora ha de ser terrible. A veure, és molt guai fer-ho amb la meva germana. El que passa que jo també sóc molt mala jefa. No vull dir que sigui la jefa d'ella, perquè la Carla també és jefa. Però jo sóc dolenta a nivell de... Jo quan dic les coses les vull per ahir, saps? I a vegades no es poden per ahir. Jo tinc molt caràcter, la meva germana té molt caràcter. I dos persones que són jefes en aquest sentit i van xocant, moltes vegades ens piquem moltíssim. Et diré una cosa. Per mi és millor tenir aquest caràcter i tenir... Bueno, com ser dòcil, no? Que no pas ser dòcil i, ja. I no saber... No saber quin és el teu puesto. I aprendre a no cedir a vegades, clar. També. Ha d'estar clar, molt clar, no. Sempre arribem a un acord. Però nosaltres hem arribat fins i tot, perquè, clar, obrir negoci amb la família també té aquest perill, eh? És que a mi em faria por. O sigui, té aquest perill. Bueno, nosaltres no hem arribat al punt de, clar, nosaltres estiuegem juntes. I a vegades, Carla, parem de parlar del tema, macho, estem a la platja. O sigui, relaja la raja, saps? Sí. Sisplau. O sigui, deixem de parlar d'això, saps? Era constantment parlar del curro. I no us va fer por al principi que ningú hi anés, que ningú apostés per vosaltres? No, perquè la cosa és que nosaltres ja teníem com el nostre grup de ball, diguéssim, vale. Saps? Nosaltres ja donàvem classe i nosaltres vam dir... Això és com algú, per exemple, que treballa en un lloc que fan calderes. I ell és superbo arreglant calderes i diu, mira, una cosa, doncs jo em vull obrir jo sola, i li diu als seus clients, escolta... I li roba les calderes a l'altre? No, no li roba res, perquè és ell qui està en plan agafant... calderes, diguéssim. És com una peluquera. Quan tu vas a una peluquera... M'encanta que estiguem parlant de calderes. I t'agrada, per exemple, com et talla la peluquera? Si aquesta peluquera se'n va a un altre lloc, tu n'aniràs. Et quedaràs amb la mateixa. Això, clar, passa, no, molt, això passa molt amb influencers i amb agències, sí. Que si d'una agència a tu et portava una noia i després d'aquesta noia crea una agència, tu te'n vas amb aquesta noia i deixes l'agència. Clar, però és que... Per què? Perquè t'agrada com tu gestiona. Doncs això és el que has fet tu, no? És el que he fet jo, clar. Del rotllo, escolta, jo amb mamà marxo, tu si vols continua perquè fas altres activitats o algun gimnàs o el que sigui, però jo faré això, si tu vols venir, genial, si no, pues, cadascú amb els seus diners fa el que vol, que això, clar, també és molt important, eh? Doncs pues així va ser, en plan, nosaltres ja teníem, i a partir d'anar fent públic del rotllo, escolta, m'he obert, no sé què, pues la gent va començar a venir i ara estem supercontentes, però som molt mals de caps. Amb això no vull dir que la penya jove no s'arrisqui a fer coses, eh? Perquè s'ha de dir que si vols, pots, amb moltes cometes, vale? Perquè aquesta frase és molt d'esto, perquè a vegades no es pot, però si ho intentes i tu vas lluitant, arriba un moment que jo penso que alguna porta se t'obrirà. No sé si m'estic explicant. Sí. Llavors, jo animo moltíssim a que els joves ho faiguin i que lluitin pels seus somnis, tio, que moltes vegades els pares també és com del rotllo. No, tu has d'estudiar això perquè tu tindràs un futur amb això i no sé què, no sé quantos. Jo, si no hagués tingut el recolzament dels meus pares d'anar dint, tu lluita per això, i la meva germana, tu lluita per això, jo a lo millor ara no estaria mira, ni a les xarxes ni amb la meva pròpia companyia. Potser estaria treballant d'administrativa i seria una amargada que no li agrada la seva puta vida. Que és molt lícit, però... Segur que estàs molt més contenta fent una cosa que t'agrada, evidentment. Exacte. I també sento que critiquem molt com el paper dels pares. Ara no vull fer d'advocada del diable, però els pares, en el fons, tenen com aquesta visió més conservadora, que el que volen és com protegir-te. Sí, que et vagi bé. I els hi fa por com que t'arrisquis i tal. Tot i així, crec que el suport dels pares i dels teus... És molt important. Si no, el més important a l'hora de fer aquestes noves... Bueno, d'apostar per alguna cosa nou. Clar, jo no puc dir, perquè jo no he viscut aquest moment de no estar recolzada per els meus pares ni per la meva família. No puc saber el que és. Llavors... No puc comparar-ho. Jo només dic en plan també que si algun pare ens escolta, que recolzi el seu fill i que intenti portar-lo 100% per on li agrada, però si ell vol obrir el seu negoci, que per molt malament que ell hi hagi anat, no vol dir que el seu fill li vagi malament. Absolutament. Saps? Perquè jo, per exemple, els meus pares han sigut autònoms tota la vida i sempre em deien, Nadine, no et feguis autònoma, però jo en el moment que vaig dir, vull dedicar-me a això,
m'he hagut de fer autònoma. Perquè la meva mare igual. Jo em vaig fer autònoma perquè vaig començar amb les xarxes. Clar. Saps? Perquè si no, jo no m'hagués fet autònoma. Perquè, clar, darrere les xarxes hi ha cada cosa que no veies. I si a ells els hi ha anat malament, també pots agafar la seva experiència. Clar, i dir, això no vull fer-ho. O sigui, que vulguis o no, tot té el seu, no? Exacte, sí, sí. Però aquí és ja, tornem com al principi del rotllo, que hem passat de hobby a parlar de feina, sí. De feina, de per exemple, jo ara per desconnectar ja poder no penso mal ball. No sé si m'estic explicant. És una mica trist, eh? Sí, és trist, és trist. Però també a vegades jo quan veig en plan després tot el resultat de tot el que he fet, de que jo veig en plan que ja han fet tot el festival, jo he vingut aquí a queixar-me mil vegades dels putos festivals, però jo els adoro després. Després jo veig que totes les nenes han ballat durant tot el curs, tots els pares que venen, que et feliciten, que estan com superint amb tu, a mi això m'omple i penso, bueno, al final ho he fet bé, al final ha sortit bé, ha merescut la pena. A la satisfacció, saps? De després, sí. No té preu. Exacte. I a mi, per exemple, parlar d'això em produeix com aquesta ansietat, a vegades. Yeah. Com de rotllo, bueno, he donat una classe, però és que em correspon tot això, d'estar pendent de totes les nenes, de que et paguin, de que no et paguin. I amb això, tu ara, o sigui, esteu tu i la teva germana soles, o teniu alguna profe més? No. Sí, o sigui, ara estem soles, fa dues temporades estem soles, i aquest any, per exemple, com jo estic apostant una micona més també per les xarxes, perquè, clar, jo a les xarxes no he estudiat res per dedicar-me a això, però és una cosa que m'encanta, que m'ha arribat de nou, i em flipa aquest món, vull conèixer més coses, fins i tot m'he plantejat en plan com començar a estudiar alguna cosa d'això, que crec que no ho faré per tema temps, però bueno, mai pensar-ho ja és molt. I llavors sí que hem agafat en plan com professors rotatius com top de la faràndula del ball i vindran a la companyia a donar classes un cop al mes. Ah, que xulo! I llavors no només serem jo i la meva germana, sinó que vindrà, per exemple, les nenes, tots els profes que venen els hi encanten, perquè nosaltres ja hem fet com en plan, a veure, qui us agradaria que vingui, no sé què. I llavors sí, que són cars de collons, però bueno, venen i els hi pagues i dius, bueno, les nenes ja estan contentes, però això ja és com un plus de que tu ja penses algo perquè vinguin. Clar. Perquè dintre la feina del hobby aquest que tu comparteixes també has de pensar en coses que la penya li agradi perquè no es desapuntin, perquè continuïn, perquè no sé què. Doncs et dono una idea que potser a tu no se t'ha passat pel cap. A veure, sorprèn-me. Loft, en directe. Des de la teva acadèmia. Com li agrada la Berta una mica de Loft això en directe on sigui? Això m'encantaria. Tu has escoltat, escoltes el Loft, m'imagino, cada dia, en directe, a les 5, no? Ai, cada dia. Vale. Saps la música de la introducció? La podem tirar, la intro? Aviam, has de pensar una coreografia per aquesta cançó. Això ho hem parlat al principi. Ah! Ens agradaria vale, una còrio. Vale. La cançó de la introducció que vale. Diu... Tan, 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 tan. Estàs entrant al piset compartit. Et proposo... A veure. Et proposem anar a la teva acadèmia de dansa. Acadèmia està ben dit, no sé si ho estic dient sí, bé. Sí, companyia de dansa. Marc Andreu, això és veritat o no, que m'ho apunto, sí, eh? Sí, és 100% veritat. Sí, sí. Anar a la teva companyia de dansa, fer una miqueta de ball per poder fer a la intro i, ojo, de pas, conèixer les teves alumnes, conèixer com treballeu i conèixer... A veure, no? torna a explicar això. A veure, Nadine, no és tan difícil. Li ha encantat, podem, eh? Venim! A veure, però veniu a la companyia de ball... Sí. I què hem de fer nosaltres? Un ball heu per la intro. Heu de crear un ball per la introducció. Vale. I llavors anem allà i ens coneixem tots, no? I fareu allà el programa en directe? Sí. Això és veritat? Què un diu, dia d'aquest any. Vale, però m'ho heu de dir per jo preparar-ho. Sí, Nadine, tot això ho parlarem quan acabem el programa. M'encanta! És que és el millor. M'encanta. Mira, doncs em va de puta mare perquè jo volia fer alguna cosa així, en plan, com alguna intro d'algú. En sèrio? Sí. Doncs al principi del programa hem dit, necessitem una coreo per l'intro de... Jo la faig amb les meves nenes. Evidentment. Bueno, 100%. I que sigui fàcil, que jo no tinc ritme. A veure, però vosaltres ballaríeu? Jo sí, sí, per descomptat que ballaria. Vale. Sí. Però fàcil, Nadine. Doncs. Bueno, a veure, fàcil... A veure, només... Fàcil però divertit. Vale. Demà posa't al Loft a les 5, escolta't la introducció... I després ja si vols el temps. Preparat. Sí? M'encanta! A mi també. Sí! Però jo faré secció. Bueno, ja ho parlarem. Ah, canviem ara de tema i ja... La Nadine no pot. Bueno. La Nadine li ha fet una il·lusió, és el millor dia de la Home, seva vida. Home, una cosa, estem... Què t'ha fet més il·lusió, això o pedir matrimoni? A veure. Són coses diferents. La cosa és que, per exemple, és com que de sobte els dos mons s'uneixen. La meva professió com a coreògrafa i la meva professió com a comunicadora. De puta mare, m'encanta. Això és el Loft.
Podeu recuperar tot el contingut del Loft al videopodcast de Spotify i a 3Cat. Per més contingut exclusiu podeu anar al TikTok i a Instagram d'Eva.